Com cada divendres anem a fer un cop d'ull als mercats financers de la mà de la nostra analista de fons externs de Creant Crèdit Andorrà. Ja ho sabeu, com cada divendres tenim a la Sheila Toledo. Bona tarda, Sheila. Molt bona tarda, Carles. Fa 7 dies ens anunciaves una setmana més tranquil·la. A veure si és veritat. Com ha anat i què ens pots explicar? Doncs certament aquesta ha estat una setmana escassa en quant a dades macroeconòmiques, encara que no exempta de volatilitat. Comencem per les referències macro als Estats Units, on hem vist certa debilitat en les dades laborals, amb les sol·licituds setmanals de subsidi per desocupació cedint a mínims de l'abril. Per al mes d'octubre, les dades del mercat immobiliari mostraven certa pèrdua del momentum del sector per segon mes consecutiu, on tant les dades d'habitatges iniciats com les de permisos de construcció es publicaven per sota del que s'esperava. A més, l'índex manufacturer de la FED de la Filadèlfia de novembre també queia inesperadament en contracció a menys 5,5 versus el 8 estimat. Dades poc alentidores que consolidarien una nova retallada de tipus per part de la FED. A Europa destacaríem la bona notícia de que l'economia alemanya aconseguiria evitar la recessió en el tercer trimestre amb un creixement del 0,2%, i no tan positiva era la dada d'inflació d'octubre al Regne Unit, la qual pujava 1/10 respecte a l'estimat fins al 2,3%, però el que suposaria és 6 dècimes per sobre de la dada del mes de setembre. No obstant, cal dir que la subjacent, sense els preus de l'energia, només pujava 2 dècimes fins al 3,3%. I ja per últim, i també negativa, era la nova senyal de debilitat per la part del consumidor, on l'índex de confiança europeu del novembre continuava la tendència negativa, cedint fins a menys 13,7 punts. Ens deies que el mercat no estava exempt de volatilitat, però què ha passat? Doncs el que passa és que continuem veient certa presa de beneficis per part dels inversors després de l'efecte Trump inicial que vam veure les setmanes anteriors. Europa molt preocupada per l'evolució de les dèbils dades macroeconòmiques que continuem veient, amb el que sumaríem l'escalada del conflicte a Ucraïna, amb Putin amenaçant de fer servir armes nuclears, portaria els índexs europeus a tancar la setmana amb pèrdues properes a l'1%, on els sectors més perjudicats serien les financeres i el sector automobilístic, amb pèrdues properes al 2-3%. Per la contra, l'energètic i el sector salut mostrarien alces del 2%. Als Estats Units tancaria la setmana amb un to lleugerament més positiu, a excepció del Nasdaq, que podria acabar a hores ara amb pèrdues de l'1% si el mercat no gira. I tot això, malgrat els resultats d'Nvidia d'aquesta setmana hagin estat de nou increïbles. Per sectors, observaríem la mateixa tendència que en els seus índexs europeus. En quant a l'evolució de les corbes, l'increment de les incerteses, els riscos geopolítics, ha portat els inversors a tornar a l'actiu refugi, com és l'or o la renda fixa, i així hem vist com el 10 anys tornava a nivells del 2,24 i el tresori americà per sota del 2,40. I en el mercat de commodities, com dèiem, el preu es dirigeix a tancar la seva millor setmana des de començaments de l'octubre, amb un guany del 4,8%, i amb aquesta escalada del conflicte, com dèiem, també ho feia el preu del gas, arribant a màxims no vistos en un any, situant-lo per sobre dels 48 euros. L'or també acumulava més d'un 5%, però, sens dubte, el guanyador absolut continua sent el Bitcoin, amb una alça de més del 10% en la setmana, un 45% en el mes. I això ha estat per les promeses de Trump a donar pas a un entorn sembla ser molt més favorable per a tots els entusiasmes de les criptomonedes. Queda clar també que la geopolítica afecta de ple en els mercats, però ja, Sheila, vinga, va, què ens pots avançar per a la pròxima setmana? La pròxima setmana de nou tindrem dades de confiança del novembre a ambos costats de l'Atlàntic, a Alemanya l'empresarial i aquest cop a Estats Units la del consumidor. També les segones revisions de creixement del tercer trimestre, com dèiem, a ambos costats de l'Atlàntic, i potser les més esperades seran les d'inflació, el PCE de l'octubre, és a dir, la dada d'inflació de referència de la FED als Estats Units. També es publicarà la inflació d'Alemanya, l'espanyola i la francesa, entre altres, i amb la temporada de resultats ja gairebé finalitzada, si et sembla, Carles, farem també un repàs de com han estat aquests resultats. Doncs així ho farem, ho apuntem.
en l'agenda per a la setmana vinent, pel següent divendres, que serà l'últim del mes de novembre. Doncs Sheila Toledo, analista de fons externs de Creant, com sempre, moltes gràcies i fins a la pròxima. Moltes gràcies a tu, Carles. Ens veiem aviat.